Estem en el segon diumenge de Pasqua. L'Església celebra amb molta d'alegria, durant el temps pasqual, la resurrecció de Crist. Els cristians donen gràcies a Déu durant aquests 50 dies de Pasqua de que Crist ressuscitat fa camí amb nosaltres, ens acompanya cada dia fins a la fi del món. El segon diumenge de Pasqua és conegut com el diumenge de la Divina Misericòrdia. El motiu d'això és que Crist ressuscitat se manifesta com a misericòrdia que s'aboca en el món per perdonar-nos els pecats. Hi ha una frase a l'Evangeli d'avui que la diu Jesús ressuscitat dirigint-se als seus apòstols. Diu: «Rebeu l'Esperit Sant. A tots aquells a qui perdonareu els pecats els quedaran perdonats, però mentre no els perdonareu quedaran sense perdó». Jo crec que tots tenim necessitat de perdó, de ser perdonats. El mal del qual som responsables cada un de nosaltres ens fa sofrir. I qualque vegada no sabem la manera d'alliberar-nos del pes de la culpa, del pes d'allò que sabem que hem fet malament. És molt important saber demanar perdó a la persona a la que m'ho fes. Això és una primera passa. Però també és important trobar el perdó de Déu, a qui també ofenem en els nostres actes negatius, i també trobar el perdó de la comunitat cristiana, perquè qualsevol acte negatiu que fem, qualsevol pecat, qualsevol mal que fem a un altre, o que ens fem a nosaltres mateixos, fa ressent les relacions comunitàries, fa mal a la societat. Per tant, l'Església té el sacrament de la reconciliació, de la confessió, a través de la qual, d'aquest sacrament, trobam el perdó de Déu sacramentalment, la gràcia del perdó de Déu. L'Església, a través dels seus ministres ordenats, els capellans, vol continuar oferint en el món la gràcia del perdó que ve de Crist ressuscitat. Per tant, que el diumenge de la Divina Misericòrdia, segon diumenge de Pasqua, ens doni aquesta alegria de sentir-nos perdonats per Déu, que Déu vol ajudar-nos a redescobrir la reconciliació, la misericòrdia i el perdó de Déu, i que valorem també l'existència d'aquest sacrament, que és el sacrament de la confessió, el sacrament de la reconciliació.